Un àrbitre és la persona que s'encarrega de sancionar infraccions, de validar resultats i de que s'apliqui el reglament esportiu. Aquesta és la descripció que dona el diccionari. Però a les lligues regulars del CEP no hi ha àrbitres, sinó tutors i tutores de joc. Ells són un equip de més de 400 professionals que tenen més en compte l'aprenentatge de nens, nenes i joves que no pas la seva puntuació durant els partits. Avui ens centrem en el bloc d'avui en aquesta figura tan important dins l'esport base a Barcelona. També parlarem de molts altres temes que de ben segur us seran profitosos. Així que benvingudes i benvinguts al bloc del Consell. Anticipar-se és, potser és fonamental a l'hora de jugar a escacs, és a dir, saber anticipar-se per no cometre un moviment en fals. Aquesta és potser una de les màximes dels escacs. Parlem d'escacs en la primera notícia d'aquest bloc per destacar l'inici de la temporada d'aquest curs escolar que va començar el passat cap de setmana en diferents punts de Barcelona. Blanques o negres? 32 fitxes i un taulell. El passat divendres es va donar el tret de sortida a la competició d'escacs del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona. Com a les anteriors temporades, el calendari d'aquesta disciplina s'inicia amb la competició individual. El Casinet d'Hostafrancs va ser una de les tres seus que van acollir aquesta primera ronda. Tots els escolars de les categories Benjamí i Alaví es van veure les cares en aquesta primera jornada. Paral·lelament, l'escola Joan Pelegrí va acollir la categoria infantil i la seu de la Federació Catalana d'Escacs als participants cadets i juvenils. Un total de 315 nenes i nens es van donar cita en aquesta jornada inicial. Cada participant demostrava les seves habilitats en una única partida, que fins i tot podia arribar a durar més d'una hora. La concentració i l'agilitat mental són dues característiques essencials per practicar aquest esport. És imprescindible pensar molt bé la jugada abans de moure fitxa i preveure les accions del rival. També és important anotar totes les jugades a l'acta. Una vegada el participant mou la fitxa, ha de parar el seu temps en el rellotge per així activar el temps de joc del rival. Dins la sala, els tutors de joc són els encarregats de revisar les jugades, detectant i resolent els dubtes dels participants. La seva tasca és important pel compliment de les normes i el bon funcionament de la competició. La figura del tècnic esportiu és clau. Amb emoció, explica les jugades plantejant diferents situacions per ampliar el coneixement dels escaquistes o prenent nota dels moviments dels seus jugadors. Mentrestant, els familiars i amics esperen, atents o no, al final de la partida. Escac i mat, encaixada de mans i cap a casa. Durant el curs, el CEP organitza un campionat individual, un campionat per equips i, com a novetat des de la temporada passada, un campionat online. La competició individual està formada per 8 jornades que es disputen de manera seguida, una ronda per setmana. Al mes de febrer s'inicia la competició per equips i no serà fins l'abril que podrem gaudir de la Copa Online d'Escacs. A la Fundació del Consell, tots els dissabtes tenen un nom ben clar. Temps de joc. Es tracta d'un programa orientat a nens, nenes i famílies en situació de vulnerabilitat. És un programa que se celebra en dos nuclis de Barcelona, l'Institut Barri Besòs i l'Institut Doctor Puigverd. Avui, en aquest clip, posem cara i ulls als participants d'aquest programa tan rellevant. L'Eva s'apropa tots els dissabtes a l'Institut Doctor Puigverd i es retroba amb tots els seus amics. El que més li agrada a l'Esmir és saltar la corda. El Jordi ha trobat el seu espai de pau i convivència. Els germans Isaías i Roger s'han obert al món i han deixat de banda la seva timidesa. L'Ever i el Said han enfortit la seva amistat i la Naomi és una líder nata. Tots ells són Temps de Joc. Temps de Joc és un projecte que desenvolupa la Fundació per l'Esport i l'Educació de Barcelona des de l'any 2014 durant l'agost i també els dissabtes de setembre a juliol. Durant aquestes 5 edicions ho fa amb la coordinació i finançament de la Fundació Provitas i el suport de la Caixa, Endermar i Serveis Socials de Barcelona. Temps de Joc promou la pràctica esportiva i de lleure amb cobertura alimentària, educativa i d'hàbits saludables pels infants i famílies dels barris on s'actua.
El projecte es porta a terme actualment a dos nuclis de la ciutat. A l'Institut Doctor Puigvert se li ha sumat un nou centre, l'Institut Barri Besòs, que ha obert les seves portes enguany. Tots els dissabtes acullen entre ambdós nuclis uns 80 nens i nenes d'entre 5 i 12 anys i les seves famílies. A través de les activitats físiques, esportives i de lleure que practiquen, els nens i nenes adquireixen certs valors que es transmeten dins i fora del casal. Dutxa, rentar-se les mans o les dents, excursions de proximitat a parcs, museus i llocs d'interès del barri, o tallers on es resalta el consum de fruita i aliments saludables dins la dieta. Es combinen amb diferents activitats esportives. Els beneficis del projecte de pels infants són molts i els canvis es noten a casa des del primer dia. Cuando él llegó no se integraba mucho con los niños. Llegó muy tímido, muy callado, no prestaba juguetes, no compartía. Ahora la verdad lo tiene todo, no al 100%, pero cada día va mejorando en su aprendizaje y se ha quitado esa timidez y va por todas. La implicació de les famílies dins del casal és igual o fins i tot més important pel bon funcionament de l'activitat. Temps de Joc també realitza dinàmiques destinades a les famílies, per tal de fer-les partícipes del treball en el casal i integrar-les a la vida quotidiana del barri. Per tant, des de Temps de Joc s'aposta per establir un vincle i una relació propera amb les famílies. Hi ha activitats per a nosaltres de diferents classes i que també vam d'excursió i ens relacionem millor i coneixem a otras madres, a otros colegios, bueno, a todos. Y en general a nuestros hijos también nos aprenden a valorar a nosotros. Des de la coordinació de la FEP s'intenta que la participació i la implicació de les famílies sigui alta. Per això, es fa un seguiment molt proper de cada cas i es porta un control d'assistència. La comunicació a través del coordinador o coordinadora de l'activitat cap a mares i pares és clau en aquest aspecte. Sobretot s'intenta tenir una relació molt estreta amb la família perquè d'aquesta manera poden tenir conocimiento de lo que hacemos aquí en Temps de Joc y cómo puede influir esto en tanto en la familia como en el niño. Con lo cual, entonces, a través de servicios sociales tenemos una comunicación muy estrecha y tanto ellos saben lo que hacemos aquí como los padres. Somos un casal muy abierto que puede venir las familias siempre que quieran para poder conocer tanto cómo se comporta el niño aquí, cómo hacemos las actividades y cómo los monitores estamos disponibles y predispuestos a tanto a las familias como a los niños. Per tal d'augmentar la participació de nens, nenes, pares i mares, les activitats del casal estan fetes a mida. Petits i grans treballen amb objectius diferents. Dins el món de l'esport base hi ha maneres molt diverses de treballar els valors, però hem de pensar en un model de referència que sigui capaç d'articular tots aquests valors. Un bon exemple d'aquest model és el tutor o la tutora de joc del CEP. Ells són la cara visible d'aquesta entitat, una figura que porta més de 15 anys d'història. En aquest vídeo us expliquem què és un tutor de joc. Un xiulet a la mà i la mirada atenta. Per a molts aficionats, aquesta és la descripció de l'àrbitre, però no. La persona que guia els partits del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona no és un àrbitre, s'anomena tutor o tutora de joc. Ells i elles són la cara visible del Consell durant les lligues regulars, un vincle directe entre l'entitat i l'esportista en edat escolar. El tutor o tutora de joc és l'eina fonamental per garantir els valors sobre el terreny de joc. El seu és un model de respecte i tolerància que vetlla pel bon comportament de tots els agents implicats en un partit. En primer lloc, les jugadores i els jugadors, però també els entrenadors i el públic que assisteix al maig. El tutor de joc és, en definitiva, la ferma aposta del CEP per la qualitat dins del món de l'esport base. La puntualitat és important a l'hora de donar exemple, per això convé arribar amb temps abans de comenci el partit. El primer pas, saludar els entrenadors i el delegat i omplir l'acte amb les dades de cada equip. Un cop feta la salutació inicial, comença el partit. El tutor o tutora de joc està atent a tot el que passa dins i fora de la pista. I aquí intervé el semàfor dels valors del CEP. Anotarà el color verd, blau, groc o vermell en funció de l'actitud i les seves accions detectades. Conscients d'aquest sistema, participants i familiars actuen en conseqüència. Un cop finalitzat el partit, el tutor s'acomiada, tanca l'acte i una gran novetat de cara a aquest curs, introdueix els resultats a l'APP del Consell perquè es puguin consultar de forma immediata. És tan important això d'educar i formar els jugadors, ja que normalment les categories que es xiulen són nens entre 6, 14 anys, 12 anys, i és una edat a la que una bona formació o una mala formació és molt important per al seu futur i la seva vida, ja que
com hem dit abans, no només es formen caràcters esportius i de l'esport, com en aquest cas és el futbol 5, sinó hi ha caràcters com el respecte, com no enfrontar-se a l'altre jugador. El CEP disposa d'una plantilla de més de 400 tutors i tutores de joc, un equip de referència per a milers d'infants i joves que practiquen esport a Barcelona. Crec que no exagero si us dic que un dels esports que més reclam ha generat durant els últims anys és el triatló. Crec que tampoc exagero si us dic que un dels primers centres de tecnificació per a triatletes que hi ha a Barcelona és el de la Mar Bella. S'anomena Triathlon Training Center i és un espai que compta amb una instal·lació de qualitat, amb horari flexible i amb un bon equip de treballadors. En parlem amb el seu coordinador, el Rafa Butchero, que és un autèntic enamorat de la pràctica del triatló. Bueno, yo considero que la mejor parte del triatlón es la diversidad, ¿no? El hecho de que el deportista pueda entrenar tres deportes. A nivel muscular hay una mejor contracción de los músculos, nunca llegamos a esa saturación. Y luego el entrenamiento en sí es muy divertido, porque cada día haces un deporte diferente, entonces eso hace que sea muchísimo más divertido. Mira, esto es relativo porque va en función de cada persona. Si una persona no es buen nadador, ya sabemos dónde la va a pasar mal. Si no es buen ciclista, en la bici se le hará muy duro. Y si no es buen corredor, también la va a pasar mal. Entonces, es personal. Pero imaginemos el mejor escenario, que es un triatleta completo, ha hecho los deberes y está preparado. La parte que puede ser más complicada es cuando te bajas de la bici y te tienes que poner a correr, es cuando empiezas a notar las piernas pesadas. Y si por lo que sea te equivocaste en la suplementación deportiva, ahí la puedes pasar mal por la deshidratación. A mí lo que me haría muchísima ilusión, y es por lo que hemos montado este proyecto, es dar a conocer un nuevo modelo deportivo, un nuevo concepto del entrenamiento que no va controlando kilómetros, que no va controlando ir más rápido, sino dándole al deportista lo que necesita, hacerle saber a las personas que más no es mejor, sino identificar cuáles son las necesidades que necesita el cuerpo para mejorar y dárselo. Ese es mi sueño. Mira, a mí lo que me marcó y que fue como el punto de partida de este proyecto, hace unos 8 años atrás aproximadamente, mirando por internet, vi que en México había un centro de tecnificación, de entrenamiento de triatlón. Y en ese momento, a nivel profesional, estaba trabajando como entrenador. Pero fue ver ese centro que recuerdo hasta el día de hoy, que se me erizó la piel, y fue un momento que fue muy importante para mí, porque dije, qué buen concepto, qué buena posibilidad de darle a los deportistas lo que necesita. Y eso estaba pensado solo para el alto rendimiento. Y esa idea fue la que empezó en mí a dar vuelta, dar vuelta, dar vuelta, y con el paso del tiempo hemos creado este gran proyecto, ¿no? Que es el TTC, que creo que es una posibilidad única que tienen las personas que vienen a Barcelona de entrenar de una manera diferente. Fa uns anys que les granges d'aquí ens varen unir per poder tirar endavant. I sense tu, més de 150 famílies, avui no seríem aquí. Gràcies a tu de tot cor. Gràcies per ser a prop. A casa nostra, llet nostra. El passat diumenge, Barcelona va acollir la degana de les curses, la Jean Buen de Mundo Deportivo. La Mar Bella es va convertir en la fira del corredor durant els dies previs, on tots els atletes que van participar a la cursa van venir a recollir el seu dorsal. Una de les nostres companyes, la Helena Olmos, va participar a la cursa. Aquí podeu veure una mostra de la seva experiència en primera persona. Thank you.
una de les preguntes més habituals que es fan tots els corredors i les corredores és com m'he de preparar de cara a una cursa. En aquesta secció us ho expliquem ben clar, així que atentes i atents als tips del consell. I el consell de la setmana és... Com ja haureu vist, hem començat les competicions dels esports individuals. I una de les nostres competicions estrella és la Challenge de Cross Escolar de Barcelona. Però, com ens preparem per realitzar una bona cursa i gaudir-la al màxim? Els àpats previs contribueixen a començar i finalitzar la cursa en bones condicions. Ingereix aliments que aportin carbohidrats i fibra. El descans també és molt important per a un bon rendiment. Vine descansat i havent dormit mínim les teves 8 hores. La indumentària també s'ha de tenir en compte. Recomanem escollir aquella roba que permeti una correcta transpiració i alhora et mantingui sec. Les peces de cotó i no transpirables no són recomanables. Recorda també que en cas que sigui necessari i per evitar possibles lesions, cal renovar el teu calçat. I pensa a mantenir un principi bàsic. Si fa fred, abriga't abans i després de la cursa, però no durant la mateixa. Quan corres, cal que vagis lleuger i còmode. Per últim, minuts abans de la cursa, realitza un bon escalfament per augmentar la teva temperatura i disminuir així el risc de patir lesions. El moviment muscular et permetrà millorar el rendiment de l'activitat. Recorda que l'escalfament ha de ser suau i progressiu, sense fatigar-nos molt. S'ha d'intentar mobilitzar la major part dels grups musculars i articulacions. Realitza aquests exercicis minuts abans de la teva cursa perquè si passa massa temps es produirà un refredament del cos. Amb aquests consells tindràs una molt bona cursa. Com ja sabeu, no parem de fer coses, no parem d'organitzar esdeveniments esportius aquí al Consell. Però no ens atabalem. En aquesta secció us ho donem ben mastegat perquè pugueu organitzar-vos. Atentes i atents a l'agenda del Consell. I fins aquí el programa d'avui. No us oblideu de deixar els vostres comentaris a través de les xarxes socials del Consell, Facebook, Twitter, Instagram. I si no ho heu fet ja, no em cansaré de repetir-ho, si no ho heu fet ja, descarregueu-vos l'app del Consell, la forma més còmoda d'estar al corrent de tot el que fem cada setmana. Gràcies per acompanyar-nos i a practicar esport!